Mar Cabrera Ramis va ser presentada com a fallera major infantil de Baix la Mar. La història d'una nova investigació basada en les antigues civilitzacions va ser el tema escollit per la comissió infantil. Jaume Pérez va ser l'encarregat de presentar l'acte. Una nova investigació, major pendentes i una tremenda curiositat per conèixer tota la veritat. Hi ha una civilització que des de la infància va atreure la meva atenció. Una civilització perduda, sempre embolicada en un halo de misteri entre llegenda i realitat. Per a alguns és un mite, per a altres tant una veritat sepultada. Al igual que nos pueden decir les zones de la mar, encasará la comisión un chiquet que desde su nomenament va a sentar con orgull y responsabilidad representar a esta gran comisión. La san fallera corre per les seus venes, son pare y el seu yayo té el millor referent de com ser un faller exemplar. Muy convicto su destí, ser presidente infantil de la falla Distrito Marítimo Baix la Mar, per l'exercici 2015-2016, Àlex García Bechiguero. Soy el presidente de la falla Baix la Mar. Avui es un día muy especial para Mar, para mí y toda la chicaya marinera. Estoy muy contento de ser el presidente de la falla Baix la Mar. Gracias por venirme. Mis cariños y mis con la falla Baix la Mar. La chicaya marinera puja al escenari com una onada de frescor que pregona la festa. I cada any, una xiqueta, el llibre en vull presentar del llibre verd de la seva vida, un capítol nou en la seva tendra existència i en la història de la seva falla. L'Atlàntida s'haguera pogut afonar en els seus cinc eixos blaus, blaus com el blau de la mar o toquet de nit. Frescos con la brisa que entra a dormir les finestres de bat a bat. Cristalins i purs com l'aigua que brolla d'una font. Ulls que no deixen amagat la felicitat que sent i que adrecen el seu cor. Vas nascer portant la pell, l'aroma de la falla que avui ens proclama la seva fallera major infantil, Mar Cabrera Ramis. President infantil de la falla Baix la Mar proclama a Mar Cabrera i Ramis com a fallera major infantil.
moment d'exaltació cap a la Fallera Major Infantil va estar per part de son pare i la seva germana, Antonio Cabrera i Carla Cabrera. Mare, com et van enganyar a tots? No, papà, no, jo no vull ser Fallera Major. Jo vull anar de creuer. Ja. Però la teva opinió va canviar pronte. I nos vas fer saber de la teva il·lusió per ser Fallereta Major Infantil de la Falla. I res, així estem, gaudint a tu del teu creuer particular. Un creuer que va soltar amarres el dia de la punta i que no tornarà a port fins el 9 de març. En este creuer coneixeràs nous companys, en els que de seguida faràs amistat i en els que faràs el que més t'agrada, jugar, cantar, ballar. Descobriran actes nous que pot ser, de vegades, els resulten pesats o avorrits. Però, mare, gaudix de cada moment. És un any màgic, meravellós. A més, tens la sort de compartir-lo amb un gran president com és Àlex. No hagués pogut trobar un millor capità. Desitjo de tot cor que estigues molt feliç, ara i sempre. Jo, de voren d'avui, ho soc. Estaves destinada a ocupar aquest lloc. Vas nàixer i créixer a la Falla i la portes molt a dins del teu coret. I clar, l'estrany seria que el creuer fora pel Mediterrani i no per baix la mar. Sé que no t'arrepentiràs de la teua decisió, que gaudiràs de cadascuna de les parades que el queden per fer. Continuarà regalant-nos moments meravellosos i, com tu saps, tots nosaltres estarem al teu costat. És que sí. Com a bones germanes que som, ens barallem. I ens barallem molt. Però no tardem a buscar-nos per a veure a què juguem. Perquè encara que no ho demostrem sempre, ens estimem com les que més. Perquè sempre estem juntes. En els bons moments i en els més bons. Preocupant-nos una de l'altra. Des de ben xicotetes ens ha ensenyat estimar la nostra falla i la nostra festa fallera. Sempre rodejades de traces de valenciana, pintes i adreços. I mitja vida ben passada al carrer Pont, al casal de la nostra falla. I no podria ser d'altra manera, falleres fins de mèdula. Mar, recordes les nits que tenies que dormir-te en el carro perquè ja no me'n volia anar a la casa? I com em fas enfadar el dia de la meva treta, perquè no ens anàvem a Terra Mítica per la meva culpa. Doncs això, no diré més, perquè són tants anys juntes de la falla que no tindríem temps. Tata, només vull desitjar-te el millor dels anys, que gaudisques de tot el que està per vindre i que sigues molt, molt feliç. Avui estàs especialment guapa, en el tracte del teu color preferit, les joies en argent que tu vas triar i que tant t'afavoreixen. Eres la màxima exponent de la falla i l'estrela que guiarà a la xicalla marinera. Només ens queda dir una cosa. Senyores, Mar Cabrera Ramis, fallera major infantil de la falla Baix la Mar. Els moments de pleitesia van ser per part de Joan Antoni Sepulcre, president de la confraria de pescadors de Dénia, la falla Jaume I, el conqueridor de Carcaixent, per part de la comissió de la foguera de Sant Vicent, la dama Eva Guijarro i la vellea Ana Belén Castelló, la regidora de festes de l'Ajuntament de Dénia, Eva Ronda, els càrrecs de la Comissió Gran, Ivan Llorenç i Laura Casado. El càrrec del passat exercici, Vicent Blanquer. I la màxima representant infantil de la Festa Dénia, la xiqueta Alejandra Pastor.
Mar dedicar unes paraules cap al públic. Roletada de la comissió, xiquets que són els meus amics, amics de joc, amics de tirar coets i amics de cantar el mai que em pueda. Acompanyada per Àlex, un president de veu, amb ganes de gaudir i treballar. Hem viscut moltes experiències i totes bones. La sorpresa de la punta, les fogueres d'Alacant, la il·lusió del nomenament, els nervis de les carrosses. Tothom recordarà l'espectacular dels trossos de la mar. I més moments que vindran, junta Ivan i Laura, amb la il·lusió en la que feu les cases i el carinyo que ens doneu, fa més bonic aquest viatge, vos estigui. Que cria de que et puc sense la tec que treballa. I sus pots amb unes fustes i pintura creix coses increïbles. I amb un full en blanc i una idea creen il·lusió. A tots ells els que treballen en el parc, gràcies. I parlant, quasi ja s'acaba l'any. I arribaran les falles i omplirem els carrers i la xicalla marinera voldrà ballar, voldrà cantar i que la festa no acabi mai. Som molt afortunats, tenim la millor festa del món que visquen les falles, que visquen les falles de la mar. Abans ja s'ha dit que mai desistiré en el meu interès d'investigar i trobar vestigis d'antigues civilitzacions. És que és possible que no ho aconseguisca, però sí, altres metes que no he plantejat, com en esta ocasió, en què buscant les ruïnes de la mítica Atlàntida, he descobert que els xiquets són el major tesor que hi ha a baix de mar.